Ja fa més d'un any i mig que estem immersos en la suposada negociació del tercer acord de l'ICS, amb el qual s'havia de posar en valor el reconeixement a tots els treballadors i treballadores de la salut que tant ens van prometre. I diem suposada negociació perquè la negociació com a tal no existeix. I l'únic que es pretén és que els sindicats acceptem unes propostes que ignoren a moltes categories professionals i que a la vegada n'augmenten encara més les diferències entre elles. CATAC CTS ens oposem frontalment al gruix d'aquestes propostes i continuarem lluitant per tal de que aquest acord no sigui l'acord d'uns pocs i sigui l'acord de tots. Per uns imports de carrera professional i de DPOs equitatius per a totes les categories, diem no a aquestes propostes. Per la manca de reconeixement de l'exclusivitat a totes les categories quan mitjançant els horaris lliscants disposen de totes les nostres hores del dia, diem no a les propostes d'aquest acord. Per la intenció que tenen d'introduir el concepte d'exclusivitat per a les en aquesta proposta d'atenció continuada, quan no és ni especial, ni exclusiva, ni a favor de les infermeres, diem no a les propostes d'aquest acord. Per una proposta d'atenció continuada per a les infermeres dels hospitals i dels acuts, per cobrir diumenges i festius, que en la majoria dels casos està per sota del que ens estan pagant en aquests moments, diem no a les propostes d'aquest acord. Perquè els tècnics de grau superior sanitari, anatomia patològica, diagnòstic per la imatge, laboratori, higienistes, són totalment invisibles per l'ICS i no tenen cap tipus de millora, diem que no a les propostes de l'acord. Per la manca de reconeixement de les noves tasques i responsabilitats que han hagut d'assumir les TCAIs i les infermeres de primària per la falta endèmica de metges, diem que no a les propostes de l'acord. Per l'opacitat en què proposen gestionar els nous complements de desplaçament i difícil cobertura, l'assignació arbitrària d'aquests complements generarà més desigualtats entre els professionals i a la vegada perpetua el maltracte a les noves categories que s'han d'incorporar a primària i que han d'utilitzar el seu cotxe per a poder desplaçar-se als diferents consultoris i centres. Diem no a aquesta proposta d'acord. Per la incorporació d'un complement vinculat exclusivament a no poder posar-nos malaltes. És a dir, si agafem la baixa més de 7 dies a l'any, no podrem cobrar aquest complement. Per la falta de consideració de tota la funció administrativa, de tot el personal de gestió i serveis, celadors, celadores, personal de les bugaderies, el personal d'ofici, totes les categories i professions són imprescindibles. Diem no a aquest acord perquè no anirà més que en el sentit de dividir les plantilles i crear encara més desigualtat dintre de la nostra institució. Nosaltres pensem que aquest no és un acord, és una estafa. Si lluitem, podem perdre. Si no lluitem, estem perduts. El nou conveni és una vergonya! El nou conveni!